Àrtica, així és com s'anomena l'últim espectacle de la companyia Ponte en Pie. Durant la setmana passada, i també aquesta, grups de fins a 20 persones podran veure la representació Roca Umbert. Es tracta d'un espectacle poc convencional, ja que no té text i no es representa en cap espai teatral. De fet, aquesta és l'habitació on transcorre la història, una caseta de fusta a 5 graus de temperatura, amb l'objectiu que el públic visqui tota una experiència gràcies, també, a l'atmosfera gèlida de l'espai. La casa és una mena de contenidor on s'acumulen tots els abrics del món, als que se'ls extreu un film ara que conté l'última escena del propietari de l'abric. Les escenes són les representacions que pot veure el públic i que finalment s'uneixen en un sol abric que acumula la memòria de la humanitat. L'objectiu és que el públic tingui una vivència fora de lo habitual quan va al teatre, que normalment hi ha una quarta paret o estan en una platea, en un escenari, i intentem això, que tinguin una oportunitat de viure una experiència excepcional amb el teatre, amb els actors molt a prop, només compartit per 20 espectadors, la qual cosa fa que d'entrada sigui una experiència molt, molt exquisita, diguéssim, única per ells. Llavors la idea és que visquin un moment únic.